Al voltant de 3.500 joves procedents de totes les comarques centrals valencianes, segons fonts municipals, triaven Ontinyent per gaudir de les vacances de Setmana Santa i Pasqua, assistint a la tercera edició del Festival Diània, l'alternativa cultural i d'oci organitzada enguany per la cooperativa Sinergies i l'Ajuntament de la ciutat. Des del govern d'Ontinyent s'ha destacat el positiu impacte del festival a l'activitat econòmica a la ciutat a través de compres i despeses directes en supermercats, restaurants, bars i empreses locals. Així mateix, s'ha valorat molt positivament l'absència d'incidents destacables durant els tres dies que ha durat el festival. Bonissa passió, no? Ràpid, ràpid! Rap. Ja deia que estima preocupada. Mare, perdona'm per... Pop. Van ser clar. O metal. Eren sols alguns dels diversos estils que portaven grups i bandes arribats de tota la península, com els sevillans Narco i Ofunquillo. Bueno, nosotros lo hemos pasado muy bien, la verdad. No me creía que iba a haber menos gente cuando hemos salido, porque antes había menos, pero la verdad que está guay, ¿no? Yo lo he pasado bien, el sonido ha estado bien, ha estado la cosa correcta, ¿no? Dentro de lo que cabe, menos nosotros, todo está bien. Els catalans, els catarres. La conquesta dels set mars i unes i agosarats hàbits d'aventura. A més de nombrosos grups valencians, com Espencat, A mi de veres que em fa molta il·lusió perquè pues, hem tocat moltes voltes, ja hem tocat en Agullent, ja hem tocat per allà proper, però en Tinyent no havíem tocat mai, mai, i de veres, xe. Al final, quan eres jove i eres de la comarca Bolsón, esta que som tots moratros, que si el Collà, Comtà, que si la Vall, que si la Costera, que som tots al final els mateixos, pues vine a tocar Ontinyent, el faig ser goig, que mola, tio, mola. Com no podia ser d'altra manera, especialment aplaudits van ser els grups ontinyentins, la Trocamba Matanusca, des de la cooperativa Sinergies s'ha valorat positivament el resultat d'una convocatòria eclèctica i variada on la música és protagonista, però on s'ha tingut l'espai per a competicions esportives, paelles, representacions o una fira d'entitats per crear un conjunt que ha servit per consolidar el Diània com un lloc d'encontre que és molt més que un festival musical. Des de la regidoria de Joventut, Cati Uxinyà destacava el bon treball dels joves de la cooperativa Sinergies i de les diverses regidories que s'han implicat en traure endavant una cita com esta, que ha servit perquè molts joves ontinyentins no hagin hagut d'eixir fora i també per atraure els molts visitants que han volgut acompanyar-los.